Són imatges dels dos escorcolls que la Guàrdia Civil ha realitzat avui al barri de Sant Montleu, a Palma. El primer han estat detinguts dos dels joves que pertanyien a aquesta banda que va perpetrar 75 robatoris. Molts varen ser robatoris amb violència. En total hi ha 7 detinguts. Dos d'ells són menors procedents del centre d'Espinaret. També hi ha un membre d'aquesta banda que ja està a la presó. Els detinguts actuaven a Palma, Bunyola, Calvià i Marratxí. Robaven ciclomotors, cascos i rodes de vehicles i també entraven a bars, restaurants i habitatges per sostreure objectes que després venien al mercat negre. A més, són els responsables de l'onada de robatoris de taxis que es va produir fa uns mesos a Cabaneta. Aquesta operació és el resultat d'una investigació que la Guàrdia Civil va obrir el passat estiu. Una de les primeres denúncies que els va posar en alerta va ser la d'un home que va sorprendre els lladres mentre robaven el seu cotxe i va ser agredit. Actualment la investigació continua oberta.